Hola, bones, soc el Marc Vendrell i avui utilitzarem el GIMP per fer el muntatge d'una imatge sobre una altra utilitzant l'eina de selecció lliure. A partir de les dues imatges que tenim, la d'un ànec i la de l'estany de bars, intentarem aconseguir de posar aquests dos ànecs a dins de l'estany de bars. Per tant, el primer que necessitarem serà obrir la imatge de l'ànec i utilitzarem l'eina de selecció lliure, que és aquesta que veieu aquí. La selecció lliure ens permet seleccionar diferents parts d'una imatge mitjançant els punts que nosaltres hi anem posant. Per exemple, doncs anirem posant punts al contorn de l'ànec. Per fer-ho més senzill i més precís, el que hem de fer primer és augmentar el zoom per tal de poder veure l'ànec de més a prop. Comencem. Podem començar des de la part que vulguem. Com més punts fem servir, més precisa serà la nostra selecció. I anem clicant per fer tota la secció. D'acord, ja estic acabant de fer la selecció de l'ànec. Per acabar-ho de fer més precís, el que podem fer és encara fer més zoom a sobre de l'ànec i veure quins punts no ens han quedat com a nosaltres ens interessa. Per exemple, aquest d'aquí doncs hauria d'anar més cap a dins. Els podem anar movent, els podem anar reposicionant per tal de que la figura de l'ànec quedi exactament com nosaltres volem, o que la selecció de l'ànec quedi exactament com nosaltres volem. Revisar doncs aquí el bec. D'acord, més o menys. Està força bé. Aquí una mica respectant les zones de l'aigua. Una mica més cap a dins. Sí, vinga. Un cop tinguem més o menys tot ben posicionat com nosaltres volem, acabem de fer la selecció final. I enllacem l'últim punt amb el primer. Ara més o menys ja estaríem. Amb aquest ànec concretament el que tenim és que hi ha una part en la qual encara ens surt l'aigua al darrere i que la podríem treure, que és aquesta zona que tenim aquí. Per tant, el que farem serà canviar el mode de selecció. Ara tenim tot l'ànec seleccionat, però volem treure aquesta part d'aquí. Doncs anem a buscar el mode sostreu, que és aquest d'aquí, per poder treure aquesta part d'aquí que no ens interessa que hi sigui. Per tant, cliquem Enter per seleccionar tot l'ànec i li traiem aquesta part d'aquí que no ens interessa. Ara clico Enter, veureu com queda l'ànec seleccionat i aquesta zona d'aquí ja no la tinc seleccionada. Això s'aconsegueix canviant els modes de selecció que veieu aquí. Un cop tinc l'ànec seleccionat, ara el que vull és copiar-lo per tal de poder enganxar-lo a l'altra imatge. Per tant, podem utilitzar l'adreça del teclat Ctrl+C o puc fer editar còpia per tal de tenir una còpia de l'ànec en el nostre portaretalls. Llavors, anant a la imatge del nostre llac, el que farem serà afegir dos capes que seran les que nosaltres hi haurà els dos ànecs que hi volem posar. En la primera capa, que li direm ànec 1, la segona capa l'anomenarem ànec 2. Aquí és on situarem els nostres ànecs. Per situar cadascun dels ànecs a cadascuna de les capes, el que farem ara serà enganxar-ho. Quan enganxem l'ànec, mitjançant Ctrl+V o editar enganxa, ens apareixerà aquí sobre. Si ens mirem al menú d'aquí de les capes, veieu que ens surt selecció flotant capa enganxada. Ara tenim una capa enganxada però no tenim ancorada aquest bloc, és com si estigués volant. El que haurem de fer és aquesta capa enganxada que nosaltres tenim aquí, l'ancorem en l'ànec 2. Si nosaltres seleccionem l'altra capa i fem el mateix, edita, enganxa, apareix la selecció flotant i clico l'ancle, el que em farà serà, si us fixeu, tindré les dues capes amb els dos ànecs. Ara l'únic que ens quedaria seria moure'ls, redimensionar-los i canviar-los la direcció cap on estan mirant. Per tant, agafarem per exemple el primer ànec, el farem una mica més petit, l'eina de redimensió, recordeu que ho podem fer per l'amplada i per l'alçada o directament per les fletxes que ens surten aquí.
per tal de que es mantingui l'aspecte i no ens quedi deformat, d'acord? Si jo clico aquí, se'm deformaria. Per tant, que no quedi deformat, recordeu que sempre hi ha d'haver clicat les cadenes d'aquí per mantenir la relació d'aspecte. Per tant, farem aquest ànec una mica més petit i triarem l'altre ànec i també el farem una mica més petit. Ara anem-nos a situar més o menys on els volem. En aquest cas tenim una imatge d'un paisatge, per tant, per evitar-nos més problemes els hauríem de situar en una zona que no hi hagi plantes al davant. Per exemple, aquesta zona d'aquí. On tinc aquest ànec, doncs quedaria una mica estrany que hi hagués un ànec per sobre de les plantes. Per tant, el posaríem més o menys aquí. Ara ens ha quedat, si us hi fixeu, doncs els ànecs potser són una mica grans. Per tant, l'únic que hem de fer és els fem una mica més petits. Aquest el faré més petit i l'altre potser ja estaria bé. I el que ens quedaria per acabar de fer el que nosaltres volem és girar-lo. Si us hi fixeu, si jo quan tinc seleccionat l'ànec 2, utilitzem l'eina de capgira i capgirem l'ànec cap a un costat. Llavors tenim els dos ànecs mirant-se un cap a l'altre. Penseu que en aquest cas podríem ficar qualsevol altre element a dins de l'estany que veiem. Quina problemàtica té aquesta imatge? Doncs que, per exemple, si ens fixem en la imatge original, doncs aquí se li veu una mica la pota, aquí no li hem aconseguit acabar de posar. Però per fer un muntatge així simple d'una imatge sobre una altra, doncs amb això en tindríem. A partir d'aquí feu servir la vostra creativitat per fer el que vulgueu i afegir els elements que vulgueu a la vostra creació.